El centre dels seus inicis varen ser l'any 1974 i érem una secció de formació professional. De fet, es deia la Profe, que és el que ens havíem conegut durant molts anys, i vam començar en el centre del poble. I després, a partir d'aquí, vam continuar fent el que se'n diuen ara cicles formatius. Vam començar amb electricitat, amb mecànica, amb administratiu, i dels 44 anys de vigència que tenim en aquest centre, que aquest any hem fet 44 anys, hem evolucionat moltíssim. No, tindríem la part del que és l'ESO, no? Després tenim el batxillerat i els cicles formatius de grau mitjà i superior. Al voltant estem parlant del voltant d'uns 1.200 alumnes i més d'un centenar de professorat i de personal d'administració i serveis, no? El centre és un centre viu, perquè des de les 8 del matí fins a 9:45 del vespre estem en moviment. És això, potser, la definició del centre, seria aquest moviment constant que tenim, no? I aquesta absorció de tot el que veiem que és nou, que pensem que li hem de tenir-ho o donar-li una mirada per veure si ens interessa de tenir-ho o no. Diferències, doncs, el batxillerat artístic, el currículum de vela, que fa molts anys, des de l'any 2003 que el vam introduir, no? Això també va ser un canvi molt substancial amb el que era, amb la tipologia d'alumne també que rebíem, no? Això va permetre, doncs, diferenciar com s'organitzaven els grups, no? Donaven una heterogeneïtat dintre dels grups, permetre obrir com podia ser, doncs, aquests esports, com molt elitistes introduir-los, no? Com a treball d'equip. En definitiva, era una metodologia, una manera d'aprendre diferent.